Pep, crec que ens hem passat de llarg la sortida. No, tu deixa'm. Tinc la plaça de les Glòries dominada. Doncs si això és les glòries no vull saber com són els inferns. Però en tot cas era aquella la sortida i hem passat de llarg. Que no hem pas passat de llarg. Mira, millor que sortis a la següent i tornem a entrar. Que et dic que no, que anem bé, no ens hem pas passat. Que sí, hòstia, ens estem allunyant molt. Confia en mi, veus? Ara, és aquesta. Aquesta és la que hem de sortir. D'acord, ho reconec. Em sembla que sí ens hem passat de llarg. I tant de llarg, com que al final hem anat a sortir al planeta Navi. Que muchas gracias, pero que ya el vidrio está limpio y pulido, ¿eh?